un pàtric privat, no deixaran sortir i tal. Són una senyora, bueno, he vingut en cotxe, perquè jo tinc cotxe, però el comparteixo amb la meva germana, no condueixo, i he arribat aquí perquè venia el dentista, tal, m'he ficat un pàrquing privat, perquè venia una moto darrere i l'ha obert la porta, i jo no m'he donat, no m'he ficat al pàrquing, i després estava allà i no podia sortir. Per aquí o per aquí? Coses del directe, eh? Humanes del directe. El Javier, doncs, com sabeu del cartell, no? Que és doctor d'enginyeria del trànsit i d'enginyeria de camins, es dedica al tema de planificació territorial, hi ha uns companys aquí també, dels equips, no? I res, i en realitat jo de veritat que li volia donar les gràcies de tot cor, perquè, ell és un expert, però és important, no?, que la gent que es dedica a aquestes coses ens puguin explicar el seu punt de vista, no?, tècnic, no? Jo li feia la reflexió, no?, hem anat xerrant aquí pel telèfon, no?, de fet, un company que no havia vist mai, no?, i jo li feia la reflexió, no?, de, escolta, portem unes quantes xerrades, no?, portem la primera que ens va fer la Zaya de Moixí, l'arquitecte, no?, aquesta seria la quarta, no?, de xerrades, però hem fet molts actes amb diferents associacions de veïns, entitats, amb partits polítics, amb tots, no?, hem anat xerrant i generem comunitat, no?, per visibilitzar aquest tema de l'autopista, com ens afecta, no?, però de xerrades públiques, aquesta seria la quarta, no?, organitzada, i la primera va ser amb la Zaya de Moixí, no?, que és l'arquitecte urbanista i que, la conclusió és que la ciutat han de ser per les persones, no?, la segona va ser amb un company de l'entitat, que és metge de capçalera, no?, i que, metge de família, i que era en Jordi Fernández, i em va explicar, veritablement, allò que no veiem del que representa tenir una infraestructura d'aquestes amb 70.000 vehicles, a motor, la majoria, de combustió, la majoria, passant per davant dels nostres morros i què ens implica, no?, a nivell acústic, a nivell atmosfèric, a nivell, bàsicament, per la nostra salut física i mental. La tercera va ser amb el Manel Ferri, que és la plataforma de transport públic, que va explicar el seu plantejament de mobilitat. I arran de la xerrada del Manel Ferri, jo una mica li vaig dir, ostres, i xerrant amb ell, amb el Javi. Dic, home, jo... I a la sala va sortir, perquè ens van aixecar bastantes veus. Recordo que com dient, bueno, sí, molt bé, tal, però... Badalona segueix sent de segona, i la ciutadania de Badalona segueix sent de segona, perquè segueixen tenint unes infraestructures segregades com del tren o de l'autopista, o del que representa la traça de l'autopista, en superfície, privant de la primera mobilitat, que és la de les persones, la dels vianants. I això, ostres, l'altre dia vam anar amb els seus veïns de Pallu Pujol, no? Diu, clar, és que nosaltres tenim els murs pantalla davant del món, de casa nostra. Allò és indigne. És indigne. O sigui, com a ciutats, a part que ens estem emmalaltint, és indigne com a ciutat, com a ciutadania. Jo li feia reflexió que hem d'empatitzar, sobretot aquests professionals que us dediqueu a les mobilitats, de la perspectiva general, que la primera mobilitat és la de les persones, la salut de les persones és bàsic, i per tant tothom volem viure en una ciutat digna, no només Barcelona. Bé, simplement això. Jo, ja et dic, torno a dir, agraeix la teva xerrada i per tant el teu coneixement. T'escoltaré amb molta atenció i per tant, doncs, fem aquest... T'escoltarem, aniré que faci uns minuts perquè puguis escoltar les imatges i després farem un petit torn de paraules, si no sembla. Molt bé. Mireu. Jo soc de Sant Feliu de Guíxols. Sí, però en el meu DNI... Veus? Diu... Lugar de nacimiento, Badalona. Perquè els dos primers anys de la meva vida els vaig viure aquí, a la Llureda, al carrer Ribes de Freser. Els meus pares, que es van conèixer a Saragossa, estudien magisteri, li van donar primer unes places, no, per venir a Barcelona, venir a Catalunya. I van anar a parar a una escola pública, a Sant Roc i a una altra Llafià. De fet, la meva mare va estar a dues escoles, una que es diu Rafael de Casanovas, que està aquí, i una altra que es diu Antoni Botell, que està allà, durant dos anys. Després els van donar una plaça fixa i van anar
a Sant Feliu. Així que em fa il·lusió d'alguna manera, tot i que jo no tinc gaire records, només amb fotos i així, no? Tornar una mica als orígens. Bé, avui la meva xerrada anirà una mica per donar un cert context. Ja heu tingut diverses xerrades, doncs hem parlat d'urbanisme, doncs hem parlat de mobilitat. A mi m'agradaria intentar donar la meva visió de coses que relacionen, no? De per què unes coses, de per què unes altres, de com ens afecta, i donar com unes, no pistes, sinó diria com les meves reflexions sobre quins són els condicionants, no? Què passa, no? I quines direccions es poden prendre i amb quines forces, d'alguna manera, pro i contra, juguem. Val? La meva reflexió, no, o sigui, no intenta ser el més objectiva possible, és a dir, des de la meva perspectiva passa això, val? I hi ha aquests condicionants, i no intento no prendre, no, partit sobre una opció concreta. Val? Perfecte. Doncs fixeu-vos que clar, quan fa molts anys, no, al segle XVIII, segle XIX, la gent caminava, anava amb carro, màxim, no? I poca cosa més, val? Llavors les ciutats eren bàsicament els nuclis, no? On hi havia una gran ciutat, en aquest cas Barcelona, era el que era Ciutat Vella, no? I la Barceloneta, perquè hi havia pescadors, i tota la resta eren petits nuclis, camps, pagesos, no? Protegits per un senyor feudal, no? per castells, etc. No? En alguns casos sí que, com a Gràcia, doncs hi havia una mica més d'aglomeració, i tot es construïa d'alguna manera des d'aquesta òptica molt local. Un viatge interurbà, diguéssim, era algo que la gent no feia, o si feia, es feia una vegada a la vida, no? I podies morir a vegades inclús fent un viatge d'aquest tipus, no? De fet, va haver-hi unes noces de Carles V o un d'aquests l'any 1700 i pico, i llavors es va fer una carretera per arribar a Barcelona per les noces. I era una de les carreteres que eren les xarxes de les carreteres reials, val? El que és actualment la Nacional 2, la Nacional 340, que agafa per el... que arribaria, no?, per l'Aureà, Miró i tot l'eix aquell del Baix Llobregat, carrer de Sants, paral·lel, i després aniria vorejant tota la costa per la Nacional 2, el que coneixem per la Nacional 2. Val? I són unes traces històriques que queden allà, no? Després, amb el temps, arriba un moment que les ciutats s'expandeixen, no? Ja no hi ha aquesta inseguretat de viure en el camp i ser protegits per un senyor, sinó que hi ha uns estats i hi ha una seguretat més o menys dins d'aquest estat, no? Llavors les ciutats ja tenen camí per recórrer. I evidentment hi ha tota una sèrie de tecnologies que comencen a sortir. Evidentment, quan estava a la casa de Ciutat Vella, s'expandeix aquesta, segons Barcelona s'expandeix, segons el Pla Cerdà, no? I a París s'expandeix segons el Pla d'Haussmann, no? Llavors es creen grans bulevards, no? I el Pla Cerdà creen grans carrers que llavors no estaven pensats per cotxe, no existia el cotxe. El cotxe, el primer motor de combustió, s'inventa a finals del segle XIX. I Cerdà ja havia planificat l'Eixample i ja s'estava construint. Són carrers de 20 metres, això no era algo normal, un carrer de 20 metres, un carrer amb clavegueram, un carrer amb arbres, un carrer amb tant espai, no? I un carrer recte. Això era una cosa molt estranya abans. Els carrers eren unes coses petites que més o menys la gent feia la seva vida allà, però ningú havia planificat els carrers, no? I aquests carrers, d'alguna manera, s'expandeixen i creen grans avingudes. I sobre aquestes grans avingudes hi van carros, i carros una mica més grans, no? I carretes. Inclús algú posava un carro amb cavalls, que era l'origen del tramvia, val? I cavalls, i li va posar carrils. I després un li posa vapor, i neix el ferrocarril. I el ferrocarril canvia, i ens permet moure'ns més lluny. Ens permet expandir-nos en el territori. I es comencen a crear, aquí potser no tant, però per exemple als Estats Units, es creen ciutats del nord-est, perquè hi arriba el tren. Hi arriba el tren en un lloc
i aquí hi ha un aigua, llenya, o carbó, per a locomotora, i al voltant d'aquesta estació comencen a aparèixer coses. I així, a Regne Unit, per exemple, s'expandeixen també els territoris. Perdona, continuo passant. Ja a principis del segle XIX, quan aquesta lògica, nosaltres hem fet el Pla Cerdà, no? I Barcelona ha arribat a Gràcia, ha arribat a Sants, val? A Badalona comença a haver-hi un nucli urbà. I es comença a pensar en com podem arribar més enllà, no? I bé, hi ha diferent gent que planifica, i ostres, doncs podem fer una gran avinguda que arribi fins a Gavà, i això li direm una ciutat de vacances. O per l'altra banda, és a dir, grans, com una mena d'avingudes que anessin més enllà d'aquesta òptica local. El problema és que això comença a principis del segle XX, 1900 i així, que a més hi ha com dos factors clau. Un, que s'inventa l'automòbil. S'inventa l'automòbil, i de sobte l'automòbil és una cosa màgica, perquè és un aparell que et permet, que és molt resilient, és a dir, et permet amb quatre coses, no hi havia gasolinera, no hi havia res, però un tenia un automòbil i podies anar per un camí que no estava ben asfaltat, un tenia un bidó de gasolina a casa i li posaven i tirava. Realment és un invent que és molt robust. Val? I després la segona és que hi ha diverses guerres. I en aquestes guerres el món occidental pensa que la manera de desenvolupar un territori de manera potent és a través del cotxe, és a través de tenir una xarxa d'autopistes potent. Això ho fa Alemanya, és a dir, els nazis, i d'aquí, d'alguna manera, els Estats Units també replica aquest model de tenir grans autovies, autopistes, per poder moure armament, no? Però també moure camions, moure coses, perquè es veu com una cosa molt més moderna, molt més ràpida que el ferrocarril, molt més flexible, i és com el paradigma on les ciutats, els països han d'anar. Llavors s'estableix que ens hem de desenvolupar així. I aquesta és la visió. I no es veia com una visió dolenta, es veia com una visió bona. Això és molt important, dir-ho. Vale? És a dir, a vegades quan diem és que tenim una autopista aquí, és que als anys 50 i 60 allò era un privilegi gairebé. És a dir, la visió que es tenia, el tenir una via ràpida en allà era com algo supermodern, no? Clar, a Espanya hi havia en aquell moment l'autarquia, no? Era un país molt pobre. Llavors, en aquells moments, per temes també geoestratègics, els Estats Units decideix invertir i posar diners a Espanya. I aquí comencen a venir organitzacions i posen diners. Al posar aquests diners, el primer que diuen és, bueno, fem autopistes. I es construeixen autopistes, i la primera autopista que es construeix a Espanya és la A19, que és l'Estrella. I es construeixen autopistes des d'aquesta lògica, i llavors tenim un sistema que creix aquestes vies segregades. Jo vull anar d'un lloc a l'altre, puc anar superràpid amb el cotxe, i a més de manera còmoda, i per girar em construeixen un enllaç, d'aquesta manera jo no he de frenar ni esperar-me en un semàfor, i puc anar d'un lloc a l'altre, i puc anar a viure en un lloc tranquil, fora de la ciutat. I inclús la gent li diu, no, mira, vosaltres que sou pobres, anireu aquí que us ficarem uns blocs de pisos que seran, bueno, la rehòstia, aquests blocs de pisos. Perquè ja no viureu en aquestes casetes i en aquestes xaboles, sinó que viureu, bueno, un bloc de pisos que tindrà 30 pisos. I això es dirà Bellvitge. Aquest concepte, i serà molt modern, i tindreu uns 600, i us anireu de vacances a acabar. Tot això crea un sistema on la gent es va esparcint per al territori. Amb el ferrocarril t'esparcies, però t'esparcies d'una manera bastant acotada, perquè al final, on arribava el ferrocarril, bueno, tu havies de fer vida allà. Però a la que tens el cotxe, te'n vas per tot arreu del territori. I això, a banda, crea més demanda d'anar en cotxe. I com que hi ha més demanda d'anar en cotxe, les autopistes tenen més cotxes i es comencen a congestionar. La gent comença a arribar a Barcelona,
al centre de Barcelona en cotxe, o un polígon industrial, i es congestiona un tram d'autopista, etc. I què es fa? Fem més autopistes, i més autovies, i més rondes, i més carreteres. I les carreteres que hi havia s'ocupen de cotxes. I llavors anem, no, al sistema que tenim actualment. Tot aquest sistema, com veurem ara, crea tota una sèrie de problemes. I ara estem dient, com tornem enrere? Però clar, és difícil tornar enrere. O tornar enrere, o com canviem aquest sistema. No? Perquè diuen, va, superilla, fantàstic, però tot això ho tenim igual. La gent viu i treballa a llocs molt dispersos. A banda, tenim tota aquesta xarxa d'autovies i d'autopistes. I moltes ciutats estan intentant treure cotxes dels seus centres. Però clar, això és un xoc. És un xoc de diferents visions. Tenim encara una inèrcia de molts anys de continuar planificant d'aquesta manera i d'alguna manera hem de poder canviar això. Quines són el que se'n diuen les externalitats del trànsit? Per què es diuen externalitats? Les externalitats són costos que l'usuari directe del cotxe no paga i els absorbeix la societat en general. Val? És a dir, si jo contamino, per exemple, la meva ciutat, i això crea que la gent tingui més asma i que vagin a un CAP, les hores d'aquest sanitari, els medicaments i tot això és un cost, és una externalitat, que el conductor no paga. Paga el sistema. Paguem nosaltres, o tothom, amb els nostres impostos, d'acord? O amb la nostra salut, o amb la nostra qualitat de vida, d'acord? Hi ha algunes externalitats, alguns impactes que ens afecten la salut. Sempre es parla de contaminació, soroll, però és més important, gairebé, més que contaminació i més que soroll, la manca d'inactivitat física, o sigui, la manca d'activitat física relacionada amb aquest model. És a dir, al tenir cotxes, al tenir barreres físiques, ens movem menys, caminem menys. No, no has hecho tus 10.000 passos. No? Això, d'alguna manera, impacta molt més sobre la salut que les partícules, que ja és dolent per la salut. No estic dient que respirar partícules o respirar gasos sigui bo, o el soroll, però també les relacions socials, exclou, segrega persones. No? Evidentment, que us he d'explicar sobre el canvi climàtic, no? De no només de què fem per anar, o sigui, per fer que el canvi climàtic vagi a més, és a dir, totes les emissions que creen aquest escalfament, sinó que a més, com que ja estem en un moment on ja hi ha un canvi climàtic, el com ens adaptem en aquest encara ens va pitjor amb aquest sistema. Riuades, per exemple. Cada cop plou més, plou menys, però quan plou, plou de manera més concentrada. I això què crea? Inundacions. On s'inunden les coses? Normalment, allà on hi ha rieres que s'han asfaltat, que s'han edificat, etc. L'energia que consumim. Si jo consumeixo energia a un país, no? per un sistema, per construir aquestes infraestructures, per construir, per moure tots aquests cotxes, la trec d'altres llocs. I evidentment el cost econòmic. Tot això són molts diners. No ho veiem, la gent es queixa, no, és que ha pagat el peatge, no sé què. Sí, però realment és molt car fer infraestructures d'aquest tipus. És més car el tren? Sí, la infraestructura com a tal. Però quantes vies de tren hi ha i quantes carreteres, carrers, autopistes, enllaços hi ha a l'àrea metropolitana, a Catalunya o a Espanya? Hi ha moltíssims, no? Llavors, aquest cost de manteniment és bestial. Parlem, evidentment, d'emissions, els diferents... Una cosa són les emissions i una altra cosa són les immissions. Una cosa és el que el cotxe, d'alguna manera, deixa anar i una altra cosa és el que jo absorbeixo. I això depèn de com d'ample és un carrer, del vent, de temes meteorològics, etc. I aquestes immissions creen, no? Contribueixen a l'escalfament global i més o menys l'ordre de la magnitud és aquest, és a dir, un cotxe consumeix, si jo veig una persona sola en un cotxe,
sobre uns 200 grams de CO2 per quilòmetre, mentre que anar en transport públic és sobre uns 5-10 grams de CO2 per quilòmetre. És a dir, que si jo vaig en transport públic, puc fer 20 quilòmetres i d'alguna manera consumeixo el mateix CO2 que una persona en un cotxe, jo aquí, venint aquí avui, faria en un quilòmetre. Evidentment, totes les problemàtiques que això comporta per la salut. I el que és pitjor és que ben bé no, encara no se sap. És a dir, el que s'està dient, tot el que s'està dient actualment de com la contaminació afecta la salut de les persones, és només la punta de l'iceberg. És a dir, encara hi ha cada cop van sortir més estudis que demostren, no, com la contaminació és encara pitjor del que pensàvem. Sí, és cert que, per exemple, en una discussió un dia algú deia no, però igualment les àrees més contaminades, l'esperança de vida és similar a àrees que no estan tan contaminades. És cert. Per què és cert això? Dintre d'un mateix país, per exemple. L'esperança de vida de la Garrotxa no és superior a l'esperança de vida del barcelonès. Com és això? Bueno, aquí entren molts factors a considerar. Un és l'accés. Evidentment, aquí, si em passa qualsevol cosa, el nombre d'hospitals i de centres hospitalaris que jo tinc al meu abast és molt superior que el que tinc a la Garrotxa. I per tant, això és un factor bastant clar. Val? Però això, aquesta justificació, d'alguna manera, no deixa de dir, home, primera, no només tot no és mortalitat, també hi ha un tema de morbiditat. És a dir, una cosa és que jo visqui tants anys i altra cosa és com el visc. No? Perquè si els he de viure amb asma, amb al·lèrgies, amb... Bueno, doncs. I l'altra cosa és que encara... Home, imaginem que sense tota aquesta contaminació i amb l'accessibilitat que tenim actualment als centres sanitaris podríem viure més anys, no? Tot això s'està mirant. De fet, actualment l'OMS ha rebaixat els límits permesos de contaminació. El que ja és... Jo l'altre dia mirava, el diumenge va publicar El País, no?, aquesta enquesta, com una mena de... Només a Barcelona ciutat, de centres escolars i guarderies, els nivells de contaminació. I el màxim legal de la Unió Europea de NO2 és 40. A la guarderia de la meva filla, 46. Clar. I a més, els nens petits, una nena d'un any i mig, està demostrat, s'està estudiant, que les partícules entren més als pulmons i passen més al torrent sanguini que les persones adultes. Però és que no només això, aquest 40, l'OMS l'ha baixat a un terç. La Unió Europea encara diu que és 40, però l'OMS l'ha baixat a un terç, és a dir, que en el futur això encara baixarà més. El soroll, no? El soroll també és una cosa que encara no s'ha estudiat gaire, però teníeu bum, bum, no? Crea tota una sèrie d'estrès, de diferent tipus, jo no soc metge, de diferent tipus d'hormones que segrega el cos i que no ens permeten un descans adequat, i això evidentment ens influencia molt la nostra qualitat de vida. Però jo avui us vull parlar d'això, que jo crec que probablement és de les més determinants, a banda del que serien les emissions, el soroll, que és la barrera. El tenir una barrera, què m'implica tenir una barrera? M'implica, suposo que això ho vau parlar amb quan va venir la Taira Moixí, no? L'urbanisme de gènere, l'urbanisme per les persones. Al final la gent parla d'urbanisme de gènere, però és urbanisme una mica de sentit comú. És a dir, no, jo és que vull un lloc segur, evident. Jo és que vull un lloc on, si vaig amb el cotxetito de la meva filla, o si vaig amb caire de rodes, o vaig portant la compra, pugui sentar-me en un banc, sigui còmode, no hagi de... Evident. Vull un lloc on pugui arribar al transport públic i tingui un bon transport públic. Evident, no? El que sembla evident no ho és. I ho és menys en aquests llocs. Per què? Perquè hi ha unes barreres físiques que em creen uns ambients, uns llocs deteriorats,
per ombra, per coses que no hi passen, i per tant les altres que hi passen, per manca de transport públic, per manca de recorreguts, no? No puc passar a peu, no puc anar amb autobús. Jo no visc a Barcelona, però fa uns anys hi havia a l'Hospitalet, hi havia a la Torrassa. Ostres, imagineu un pont, si coneixeu la Torrassa, passes de la Torrassa a Santa Eulàlia, hi ha el pont de la Torrassa. Però és un pont així, eh? I passa totes les vies del tren. I clar, surts del metro i passes tothom allà caminant per aquest pont, que és així. Això és un investigador dels anys 80 de Berkeley, el Donald Appleyard, que era un investigador molt bo, i a més als Estats Units, que és el paradigma, no?, del cotxe, va estar estudiant. En aquest home se'n va anar de vacances un any després a Grècia i el va atropellar un cotxe i el va matar. O sigui, li va donar temps a publicar el llibre, no? Però va fer uns estudis de, en un carrer, quantes relacions socials hi ha depenent del trànsit. Aquí, per exemple, veia que si el trànsit era baix, les relacions socials, tot això són les línies de relacions socials, no? Aquest, té una mica aquí, la tieta aquí, clic, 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 no? En canvi, conforme augmentem el nivell del trànsit, les relacions socials d'una banda a l'altra banda del carrer disminueixen. I si augmentem més encara el trànsit, només acaben fent-se les relacions socials dintre, s'acaben reduint-se i a més fent-se només a una banda. I això és importantíssim, perquè si jo en un barri, en una ciutat, acabo tenint uns patrons d'això, el que jo estic fent és separant i posant unes persones aquí i unes persones allà. I amb el temps, segons si això, aquest lloc té millors condicions que aquest altre lloc, els preus de l'habitatge canvien, no? Els tipus d'escoles, dues escoles públiques aquí, van un tipus d'alumnes aquí i un altre tipus d'alumnes aquí. I tot això el que va fent és una segregació social que al principi no havia de ser així. Havia de ser una cosa probablement més difuminada. Evidentment sempre hi ha hagut barris, classes, etc. Però el fet de tenir una infraestructura, moltes vegades el que fa és separar això. És com allò de Moisés, no?, que separa les aigües. Una mica aquest. L'altra cosa és que nosaltres necessitem... A vegades pensem que la solució a la mobilitat és no tenir densitat. És a dir, que vivim en unes ciutats massa denses, on hi ha masses persones, i que la solució és tenir menys persones, tenir més espai. Però no és així. Tenir més espai en el sentit d'estar, és a dir, viure en comptes de viure en un bloc de pisos, viure cadascú en una casa, això no ens millora. Està demostradíssim que no ens millora. Això era una imatge... Una imatge aèria, Atlanta l'any 1990 i tota l'àrea metropolitana de Barcelona l'any 1990. Està a la mateixa escala i és la mateixa població. Fixeu-vos la taca d'Atlanta, dels Estats Units, i la taca de Barcelona. És la mateixa escala, eh? Què passa? Que aquí la densitat és molt baixa. Però clar, penseu, si jo m'esparceixo tant al territori, quants carrers necessito? Quants carrers necessito asfaltar? I tot el cost que això implica. I un bus, com un bus pot servir això? Perquè clar, si jo aquí no tinc gairebé densitat, jo aquí sé, o un bus o un taxi, que si em fico en un carrer principal, agafaré gent, no? Però aquí, com ho puc fer? Al final els busos aquí anirien buits. I per tant, perdrien diners. I quan dic perdre diners, el transport públic està enormement subvencionat. Més de la meitat del cost del transport públic el paga organismes públics. És a dir, perdre diners vol dir que realment és absolutament inviable. Llavors, el tenir densitat, el primer que ens dona és que jo puc fer les coses a prop. Si jo tinc densitat, i també tinc el que es diu mixtura d'usos,
És a dir, que jo tinc casa meva aquí, però tinc el CAP aquí, tinc el supermercat en allà i tinc l'escola dels meus fills en allà. Puc caminar, això sí que no gasta res, és bo per la salut i és bo per tothom, no? Bo per les relacions socials, bo pel medi ambient. A més, si jo vull anar en transport públic, el fet de tenir densitat i aquesta mixtura m'afavoreix, perquè surt a compte fer un metro, surt a compte tenir un autobús. Val? Si jo m'esparceixo el territori, això no funciona. Nosaltres tenim la sort que tenim densitat. El que ens fa és aprofitar-la per posar els canals adequats de transport públic. Tenim aquesta densitat i amb el transport públic podria funcionar molt millor del que ara tenim, perquè ens falta, en molts casos, la infraestructura. Caminem molt perquè tenim aquesta densitat. Però en altres casos tenim aquestes barreres que, tot i que la gent fa molta vida caminant, continuem tenint unes certes barreres. Hi ha algunes barreres que són més suaus. És a dir, ara jo caminant per aquí, ostres, la quantitat de cotxes que hi havia per tot l'espai públic, no? És al·lucinant. Si jo pogués treure tots aquests cotxes de l'espai públic, jo podria tenir, encara que mantingués alguns carrils de circulació, jo podria tenir tota una sèrie d'espai per a les persones molt gran. I aquí ve l'altre dilema. Quan jo tinc densitat, a priori em va millor, però l'espai públic és molt més, està molt més competit. Com que està molt més competit, és molt més valuós. I com que és molt més valuós, ostres, deixar 15 metres quadrats a un cotxe que està aparcat tot el dia, doncs no sé si és el millor ús d'aquest espai públic, no? Hi ha una cosa que potser heu sentit a la tele i tal, que diu l'evaporació del trànsit, no? Això és el que s'anomena demanda induïda i desinduïda. En el fons és molt simple. Si a mi m'agraden les pizzas i una pizza em costa 10 euros i resulta que un dia em diu i em prenc una pizza per setmana i un dia em diuen, no, mira, és que les pizzas ara valen 5 euros. Doncs potser em prenc dos pizzas per setmana, no? O si un altre dia em diuen, no, és que la pizza val 20 euros. Doncs potser em prenc una pizza cada 15 dies. Però això és el mateix amb el cotxe. És a dir, si jo vaig amb cotxe i em diuen, no, mira, és que han construït una nova autopista. I per tant, per tu anar amb aquesta autopista a la feina, trigues 20 minuts. En cotxes dels 50 que trigaves abans. Ah, doncs perfecte, vaig amb cotxe. Si en comptes d'anar amb cotxe, si hi és més convenient en quant a temps i quant a diners anar caminant, anar amb bici o anar amb transport públic, doncs ja aniríem a això. I és bàsicament aquest concepte, és a dir, la mobilitat no és un bé en si mateix, és un bé, els economistes ho diuen, és un bé intermedi. Jo la faig perquè moure'm em dona un benefici. Si jo vaig a treballar a un puesto, i a mi resulta que em diuen, no, mira, és que vostè vingui allà perquè treballarà d'això i li donarem 30 euros al dia. Si jo vaig allà a treballar i em donen 30 euros al dia i moure'm em costa una hora i 2 euros, doncs em compensa i decideixo fer-ho. Però si ara em diguessin, mira, a vostè li donem 30 euros al dia, però moure's li costa 35, doncs em sap greu, no aniré, no? És això. Llavors, si jo poso més espai al cotxe, faig més d'infraestructura, creu més demanda de cotxe. Si jo faig al revés, i això és el que ha passat a Barcelona, per exemple. A Barcelona, als anys 70, deien, no, és que tinc molts cotxes a la ciutat. A l'Eixample hi ha molts cotxes. Llavors què van fer? Van dir, construirem les rondes de Barcelona. I les rondes bypassaran el trànsit. I aquests cotxes que ara van per Barcelona, en el futur aniran per les rondes. És cert això? Sí. El que passa és que com jo vaig mantenir tots aquests carrers per cotxes i a sobre faig les rondes, el que faig és duplicar l'oferta. Amb la qual cosa, què va passar? Que algú va dir, ostres, ara anar a Barcelona és un plis-plas. Amb la qual cosa, jo que visc a Premià, doncs potser em plantejo anar a treballar a Barcelona. Vostè es planteja anar a treballar a Santander? No. Però si ara li fan un AVE o una mena de mode de transport que és barat i li costa 20 minuts, doncs diu, doncs vaig a Santander. Toledo, Madrid, ja està. Exacte. O a Girona mateix.
jo crec que hi ha molta gent que ha anat a viure a Girona, perquè el bono de AVE més per la lloguer a Girona, que ja són cars, li sortia més a compte que pagar un lloguer a Sants. I llavors la gent diu, bueno, doncs 45 minuts en AVE, doncs me'n vaig. Què ha passat? I l'altra derivada de dir, ostres, estic visquint a Barcelona amb un pis aquí enxugat, si jo me'n anés a viure al Maresme, que ostres, l'Argentona es viu molt bé. I a més allà, pel mateix preu que tinc aquest pis al costat de la Model a l'esquerra de l'Eixample, me'l venc i tinc una casa amb piscina a Argentona o a Mataró. Bueno, ja aniré amb un cop de cotxe perquè tinc les rondes. I això què ha fet? Que si abans hi havia mig milió de viatges, o sigui 250.000, 300.000 vehicles que arribaven a Barcelona i sortien, amb els anys tinc el doble. Les rondes van ser una bona inversió? Probablement sí, no critico les rondes com a tal, però s'haurien d'haver fet altres mesures per restringir l'oferta en el centre de Barcelona. Perquè si no el que ha fet és generar tota una demanda territorial molt gran de trànsit. I clar, el problema de tot això és que jo una vegada tinc això, jo no puc jugar amb la vida de les persones. La gent s'ha comprat una casa, ha tingut fills, té una feina. Tothom hem jugat amb els costos amb les cartes que ens han repartit, no? Si a mi em diuen que això val tant, bueno, doncs mira, jo utilitzaré el cotxe i m'aniré a viure allà. I ara resulta que em diuen, no, mira, és que traurem els cotxes, traurem-nos aquest... I em diuen, clar, de sobte les meves condicions canvien. I és normal que molta gent això li preocupi. Des de gent pobra a gent molt rica. És a dir, a tothom li preocupa això. No? Però també és normal que molta gent que pateix els efectes, és a dir, tot i estar aquí al costat de la C31, el nivell de contaminació en comparació amb aquesta pastilla de l'Eixample és molt inferior. És a dir, la pastilla aquesta de l'Eixample és el lloc més contaminat de Catalunya, amb molta diferència. És a dir, la quantitat de partícules i gasos que hi ha entre el carrer Mallorca i Diputació, bueno, o Gran Via, no?, i entre Rocafort i Roger de Llúria, aquesta pastilla és brutal. Trenca tots els límits legals constantment, excepte l'any 2000. Però què ha passat? Que és que l'invers també és cert. I per això la gent parla del trànsit que desapareix o el trànsit que s'evapora. Què ha passat? Pues que a Estats Units tenen moltes infraestructures, però les tenen d'aquella manera. I de sobte, resulta que un dia en un terratrèmol, pum, i una autopista que tenia dos pisos cau. I no hem tingut diners per reparar-la. Això va passar a San Francisco, per exemple. Hi havia tot una autopista de dos pisos que passava vorejada tota la costa. Va caure i van dir, hòstia, no tenim diners per tornar-la a ficar. Doncs mira, la traiem i fem una avinguda, guapo, així, discretito, perquè no tenim diners per canviar-ho tot. I resulta que no va passar gaire bé res. En el fons sí que va passar. Vale? Evidentment, quan tu tens un trànsit i tens unes persones movent-se, si tu els hi treus aquesta manera de moure's, evidentment evapores el trànsit, és a dir, aquest trànsit desapareix. Si treus la carretera, aquest trànsit desapareix. Ara bé, què passa? Doncs algunes persones es poden adaptar. Algunes persones diuen, ostres, doncs mira, jo realment és que anava a les 8 del matí per bici, mira. En comptes d'anar a comprar dissabtes, doncs vaig divendres a la tarda. Vale. Poques. Altres tenen alternatives. Doncs agafo aquesta altra ruta. O agafo aquest transport públic que, mira, trigava una mica més, però va, no està mal. I altres, i aquest és el problema, realment els hi afecta la feina, no? Al lloc de viure, etc. Això aquí no passa tant, però als Estats Units és bestial. Als Estats Units la crisi econòmica o l'huracán Katrina, efectes d'aquests molt bèsties, de sobte hi ha gent que no podia anar a treballar perquè no tenia el cotxe. No tenia diners per omplir el dipòsit de gasolina i perdia la feina. Però clar, és un cercle, no? Llavors això
té aquest problema. És a dir, no es pot, quan es parla de podem evaporar el trànsit i ja està, és a dir, agafem una autopista i la traiem del mig i no passa res, fins a un cert límit. Hi haurà una part que s'adaptarà, hi haurà una part que passarà a altres modes o altres rutes, a altres franges horàries, però també hi haurà una part que destruirà aquesta relació de mobilitat. I això pot ser, pot derivar en pèrdues de feina, canvis d'habitatge, etc. Ens ha de fer por això? Jo crec que no. És a dir, jo crec que hem d'intentar al màxim que els canvis siguin graduals, no? D'empujar una mica per aquí i donar una mica per allà. Però hem d'arribar a altres equilibris. Al llarg, la meva dona té una amiga que és metge, que treballa a Vall d'Hebron i precisament i viu al Maresme. I em deia, hòstia, Javi, això és que traieu cotxes i tal, no sé què, jo què he de fer? M'he de comprar un cotxe elèctric? I jo, bueno, no t'ajuda gaire tenir un cotxe elèctric. Cada cop hi ha més embussos, tal, no sé què. Al llarg plaç, què he de fer? I jo li vaig dir, se va empenyar una mica, crec. Has pensat en anar a Can Ruti a treballar? Perquè potser et queda una mica més a prop, no? I mica en mica la gent ha de canviar això, però clar, no tothom té aquesta possibilitat. Val? Llavors, aquest equilibri és fràgil. Les ciutats, com dèiem, no? Han estat planejades d'aquesta manera. Tenim aquesta xarxa de mobilitat, però no sempre havia sigut així. I una cosa que estem fent aquí amb els amics, amb la Judit i el Lluís, que estem a l'equip del Pla Director Urbanístic Metropolità, és d'intentar recuperar les traces que no estaven basades en aquesta infraestructura viària segregada, sinó que estaven més pensades en allargar els carrers, que fossin aquestes avingudes, no? I això és d'alguna manera aquest dibuix, no? És el que ens agradaria recuperar. Això és una traça, per exemple, aquesta és la Nacional 150, la que va per Montcada, no? I va per Ripollet, Cerdanyola... És una traça superpotent i la distància entre Sabadell i Barcelona són 10 quilòmetres. Això no és res, això a un holandès li dones una bici i s'ho fa a mitja hora. I què passa? Que és que no hi ha carrer bici. Bueno, aquí hi ha algun tram, tal, no sé què, i tota aquesta carretelota que... Per què? Perquè es va construir una altra autopista, no? I la gent va en cotxe per aquí, i a ningú se li acudeix anar per aquí i viure al costat d'aquí, no? Llavors, el canviar aquests canals de mobilitat ens dona una altra oferta de llocs de treball, de llocs per viure, i a més canvia la mobilitat i com veiem, com ens relacionem, i trenca aquestes barreres que existeixen. Montcada i Reixac té 6 infraestructures segregades, 3 de tren i 3 de cotxe, i són 30.000 habitants. I aquí està una cosa que deia, ostres, i vam fer aquí aquest dibuixet, que va fer aquí l'amic Lluís, i va dir, bueno, la Gran Via, no? I és una mica el títol de la xerrada. Sempre pensem en la C31, l'autopista, el treure la barrera d'aquí i d'allà, no? Ostres, però pensem una mica un moment amb tota la traça. És a dir, aquesta C31 va des de Montgat, passa per Badalona, Sant Adrià, entra a Barcelona, travessa tot el centre de Barcelona, va a l'Hospitalet, uneix el centre neuràlgic de totes aquestes ciutats, districtes d'activitat econòmica, de serveis, de tot, de residència, hospitals, i arriba fins a l'aeroport. I no només fins a l'aeroport, arriba fins a la platja. Ostres, i això és... I d'aquí a aquí, de Montgat fins a Castelldefels, són 30 i pico, 40 quilòmetres. No és una bestiesa. O sigui, tu podries tenir un bus, si tinguessis aquest canal adequat, tu podries tenir un bus i 30 i pico, 40 quilòmetres d'aquí a aquí és una hora. Evidentment, no vas sempre de Montgat a Castelldefels. Però això vol dir que si tu estàs aquí a Llafià, amb un bus per anar a l'aeroport, de sobte potser són 30 minuts amb una T10. I em poso una mica i qui diu a l'aeroport diu a Plaça Catalunya, o a Glòries, o a Bellvitge, etc. Llavors, és molt important pensar en que el fet de tenir aquest sistema de vies
també ens ha trencat la perspectiva de quins eren els canals naturals, què connectaven les coses. Jo al final acabo quedant-me a llocs on veig unes barreres molt grans, quan en realitat per distància no estan aquestes barreres. Però què passa? Que tinc tot un sistema inclús per orientar-se. És a dir, jo vinc aquí, fico el Google Maps i què em comença a dir? C31, B20, tota una sèrie de codis. Si tu no és un acostumat a conduir, és que ningú et diu, mira, vagi per aquest carrer tot recte, després giri a l'esquerra, no? Per aquest altre carrer, o un edifici molt alt, una església, i la gent et diu, agafa la C31, incorpora't a la R150, després agafa la C245, no? Inclús els carrers han perdut ànima i són codis, no? I llavors d'alguna manera això volia marcar aquesta perspectiva, de que és molt important també no només la perspectiva d'aquí a aquí, transversal, però també la longitudinal, el que m'aporta una traça com aquesta. I aquí un breu repàs, que això m'ho ha preparat el Lluís, aquí el Lluís, Lluís, el veig aixecat. És del Baix Empordà com jo, però viu a Badalona, és arquitecte, i va fer un treball a la universitat, perquè fa un màster a la universitat de la UOC, i va fer un treball sobre la C31, no? I com evoluciona, no? Això és l'any 1956, no hi havia C31, i com aquesta A19 es construeix, és la primera autopista de l'Estat, i llavors es veu com algú, ostres, una gran via de comunicació com cotxes, no? I això és l'any 2020 actualment, com és aquesta ferida, aquesta traça, aquesta barrera, no? Entre aquí i aquí, no? Però també entre aquí i aquí, això és el que volíem dir, no? I com es pensa, no? És a dir, mira, la prolongació de la línia de Navarra s'amplia hasta 50 metros. Este ancho permitirá en su día el establecimiento de una vía central de comunicación rápida, con cruces a distinto nivel. Això se veia com una cosa moderna, una cosa de bé, no? Es construeix, això és Sant Roc, aquest viaducte, la construcció d'aquest viaducte i el gran espai que ocupa, portades a la Vanguardia, la primera autopista d'Espanya, bueno, el Nova Mas, no? Aquí algunes dades de contaminació, com dèiem, tot i que just al costat de la 71 el tema de partícules és elevat, no és tan gran a nivell de una mica més, és a dir, just en el que és l'ample sí, fora d'allà disminueix bastant el tema de partícules, molt més baix que a l'índex de l'NB. NO2, no? Aquesta sí que és més alta i és més alta en els barris de muntanya. En uns 50-100 metres aquest tipus de contaminació és més elevat. Però això probablement importi més, no? Nivell de renda per colors i la barrera, no? Ostres! Sembla, no? S'ha segregat bastant bé, no? Jo veig així. Llavors no estava mal això, eh? Jo tinc fotos de la nevada del 85 o del 84 i Montigalà hi havia neu, una cosa que no s'havia construït res, llavors. I això són els passos actuals, no? Però clar, una cosa és un pas i com són aquests passos. I aquesta és una altra cosa. Tu veus això i dius, bueno, doncs no està mal, hi ha prou passos. Ara, però com són aquests passos, no? I això és una cosa important, sembla una estupidesa, però és important. Fixeu-vos, coneixeu la ronda litoral o la ronda de dalt, no? La ronda litoral o la ronda de dalt tenen sortides cada quilòmetre, quilòmetre i mig. Sortida i entrada. Tu vas a la sortida 5, arriba al mes. En canvi, aquesta té una sortida aquí, entrada, per tant això és una sortida, i fins aquí no tinc una altra sortida. És a dir, que aquesta autopista no està pensada en ser un sistema per canalitzar el trànsit d'aquesta zona, sinó que està pensada per canalitzar un trànsit de més enllà. I això és un punt molt important.
aquí d'alguna manera fèiem un plànol, això és, en blau estan els fluxos de mobilitat en cotxe i en lila no es veu gaire bé els de transport públic, els de tren. Val? I clar, quin és d'alguna manera el problema de o per què aquesta via és important? És l'única que hi ha en aquesta zona. L'única manera de connectar-me per una via més o menys ràpida, que no sigui anar per aquí, que costa molt, perquè no hi ha carrers, les pendents, etc., és anar per dalt, per la B20. I aquesta seria l'única via d'anar cap a l'altra banda de l'àrea metropolitana i anar a l'ús de la Trinitat. Però clar, això és molt més indirecte que si jo, si jo vull anar a Glòries, per exemple, fer-ho per la via de la C30. Actualment jo tinc un canal que m'ho permet. O sigui, aquí ho posem més o menys en verd, de dir, si jo visc per aquí, tinc una via de comunicació amb vehicle que m'ho permet. També, mica en mica, això és una demanda de molts anys, i que només era, fica una mica pintura, quan la pandèmia es va fer, de dir, home, tinc tres carrils, fica'm un per autobusos. I ara vam fer el carril bus blau. I això ha sigut una inversió de 500.000 euros, o sigui, molt modesta, però que va suposar tenir, guanyar molt el temps de viatge d'aquest transport públic. Però què passa? Que aquest transport públic no és un transport públic d'aquí. És un transport públic de Mataró. Que està bé que així sigui. Però, o sigui, que està bé que, vull dir, està bé que Mataró tingui un transport públic més ràpid. Ara bé, el que no està tan bé és que aquí això no s'aprofiti. Per tant, què hem dit? No? Què passa aquí? Una és, hi ha una barrera física, tant transversal com longitudinal. No podem veure aquesta gran avinguda que podria ser i, a més, no podem connectar els barris de muntanya i els barris de mar. No hi ha un transport públic de referència. El transport públic és molt positiu per un barri, perquè no només em permet anar a llocs. A banda d'això, barreja coses, atrau persones, dona seguretat. És a dir, si aneu per la nit caminant, no és el mateix estar en una parada de metro que estar en un altre lloc, no? Sota d'una autopista. En una parada de metro hi ha llum, hi ha persones, hi ha un petit comerç o una màquina, hi ha càmeres, hi ha coses. Val? I al costat d'una parada de metro, evidentment, la gent vol estar-hi, vol viure, vol treballar, i per tant, genera un efecte molt important d'atracció i generació de coses. Però és que a més, si, inclús si diguéssim, no, és que aquest, volem preservar l'autopista, però és que tampoc beneficia aquesta autopista tant. És a dir, no articula, no té aquest caràcter de ronda del Barcelonès Nord, per com són les entrades i les sortides. No? Aquí he baixat de les dades de la Generalitat una mica les intensitats mitjanes, no? El nombre de vehicles dia, no? I per dia de setmana i tal. No? Més o menys, perquè us feu una idea, i ho he posat aquí, amb algunes altres grans autopistes i carrers de Barcelona. ¿Vale? C31 Badalona, 70.000 vehicles abans del Covid. Ara, entre el carril bus i el Covid i tal, que per les restriccions va baixar el trànsit, estem en els 50.000 vehicles al dia, en les dues direccions. Igualment, Diagonal, abans del Covid, 60.000. Meridiana, 50.000. Ronda, 160.000, la Ronda de Dalt. La C58 de Montcada, 140.000. L'APC, 115.000. La B30, otros 100.000. Val? És a dir, que la C31 a l'Hospitalet, que és per l'altra banda, uns 75.000. És d'aquest ordre de magnitud. Vale? Ho dic perquè us situeu una mica de què implica en nombre de vehicles. I aquí una curiositat de dir, clar, això és el Maresme. El Maresme, en els últims 20 anys,
ha pujat de població d'uns 320.000 habitants a uns 460.000 habitants. Clar, també puja de població. O sigui, aquestes infraestructures, la B20 i la C31, permeten que molta gent busqui una casa més gran, un lloc més tranquil, platja, i després generin una demanda d'anar cada dia a treballar a dins de l'àrea metropolitana i utilitzar aquestes infraestructures. I ara què? No? Quines opcions tenim? Per mi, per resumir tot el que us he explicat i del rotllo que us estic fotent, els punts clau. Un, la continuïtat. És a dir, el que això deixi de ser una barrera tan transversal, és a dir, d'un barri a l'altre, com longitudinal. Perquè jo pugui anar, si jo tingués aquesta autopista i tingués una gran avinguda, i jo veiés, és a dir, jo puc estar a zona universitària, a Palau Reial, a Barcelona, i estar a la Diagonal, i algú em diu, mira, has d'anar al Fòrum caminant. I dius, ostres, doncs és una caminada, però ho podria fer. Dintre del meu imaginari, estaré 2 hores, però ho puc fer perquè veig, visualitzo aquesta Diagonal, aquesta gran avinguda. Si algú em diu, vés-te'n caminant a Esplugues, en aquesta adreça, dic, ostres, Esplugues? I estic a res, però és que estic una autopista. És a dir, en el meu cap, una cosa que tinc a prop, la veig molt lluny, perquè tinc aquestes barreres. I això és molt important, perquè realment no estem tan lluny. És a dir, la cosa que tota la infraestructura viària ens allunya molt més del que realment per distàncies, agafeu un regle en un plànol, hi ha d'aquí a Glòries. No són distàncies grans. L'àrea metropolitana és petita en comparació amb àrees metropolitanes d'altres puestos. Cal reduir també, evidentment, el trànsit i els seus impactes. Tenir els volums de trànsit crea uns impactes. Cal un transport públic potent, de referència i d'altres prestacions. Què vol dir de referència? Vol dir un lloc on tu identifiquis que això és una... No 1.000 marquesines per aquí perdudes, sinó això és la parada de transport públic. Aquí jo puc agafar aquest transport públic i anar-me'n a un altre lloc. I vaig bé. Val? I que no se'm passi pel cap d'anar al cotxe a fer una conferència a Llafià perquè passa el que passa. Vale? Agafa l'autobús aquest que et paren aquí i d'aquí vas caminant, no? O el tramvia o el metro o el que sigui. És aquesta referència, el que per nosaltres, l'imaginari que teniu al cap d'una parada de metro, tu vas a comprar un pis i si et diuen, no, mira, és que està al lado d'esta parada de metro, ostres, pues això ho valores, no? Té més valor. Una feina també, té més valor si està al costat d'una parada de metro. Aquest concepte, no? Si jo estic a la nit, a les 4 del matí, i vaig caminant pel carrer i veig una parada de metro, allò per mi és un lloc més o menys segur. O més segur que d'altres, no? I després també hi ha un tema de que si jo faig tot aquest tipus de coses, si jo creo un transport públic de referència, si jo tinc aquestes continuïtats, també creo atracció en aquí. És a dir, per què la gent va del Maresme a Glòries, a la 22 a Roba, per què no es queda a Llafià? Si es quedés a Llafià, bueno, sí que faria un tram de la C31, però si es quedés a la Morera, doncs en faria menys. No? És a dir, si jo dono oportunitats, genero diferents ciutats, diferents oportunitats, diferents activitats a diferents llocs, també aquesta demanda de mobilitat tan gran la puc distribuir. Llavors, aquests 4 punts. I aquí analitzava 3 opcions i feia una mica de pros i contres. I si soterrem la C31? Quins són els pros de soterrar, des del meu punt de vista, Quins són els pros de soterrar la C31? Doncs que eliminem totalment la barrera. La posem sota terra i la barrera queda eliminada. I recuperem d'un plomazo tot l'espai públic. Tinc menys disrupcions al trànsit, perquè el procés de transformació d'una via, clar, jo no puc tallar així una autopista. Llavors, si jo fes un túnel per sota, pon el trànsit aquí, quan acabo el túnel, passo el trànsit per sota, pum, i em carrego
De... Quins són els contres des del meu punt de vista? El principal és el cost econòmic. Vosaltres direu, ja, però és que no mereixem això. Sí, però què passa? Intentem pensar de com pensaria les diferents administracions. L'administració de carreteres vetlla per les carreteres. L'administració de trens vetlla pels trens. Fan actuacions que els hi poden donar o solventar alguna cosa o els hi poden donar un cert benefici. És a dir, hi ha un problema a l'administració de carreteres, hi ha un problema a la 71 de seguretat, jo ho intento arreglar. Hi ha un problema dels enllaços, jo ho intento arreglar. Podem fer una actuació per tant d'incrementar més carrils? Vale, d'acord. Ara, si tu li dius a l'administració de carreteres, soterra'm aquesta via, gasta 1.000 milions d'euros en una tuneladora i tot plegat perquè els barris de dalt i de baix estiguin connectats, clar, diran, home, doncs no és mi negociado. I llavors què passa normalment? Que qui paga la festa normalment és l'urbanisme. I això és, per exemple, la C31, a l'Hospitalet. Van dir, soterrem, semisoterrem la Gran Via? Sí, semisoterrem la Gran Via. Com ho paguem? Bueno, tenim un hotelet, unes oficines, unes cosetes que podíem fer i vendre una mica de sol i ajudar els costos constructius que això generaria. I això és Plaça Europa, i la Gran Fira 2 i tal. I és un tipus de model. I aquest tipus de model passa molt aquí, és a dir, que per tenir actuacions els suficients recursos per pagar una infraestructura d'aquesta magnitud, són molts milers, o sigui, són milers de milions d'euros, o sigui, és molt car, això. I aquesta és semisoterrada, que és més barata, és la trinxera. Una tuneladora és molt més cara. A més que per seguretat necessites tenir dos, la vial de servei. I llavors també jo necessito generar un recurs que em pugui donar això. Jo m'ho diré, ostres, i no hauria de venir això directament dels pressupostos generals de la Generalitat de Catalunya? Sí, però pensem on estem, a l'emergència climàtica. Jo m'he de gastar, si jo em puc gastar diners, o si jo tingués diners, que no en tinc, però si tingués diners, què aposto? A soterrar una infraestructura que a nivells globals de mobilitat no em canvia el model? O apostaria per... Sí, imagineu, si sou el president de la Generalitat de Catalunya i teniu 2.000 milions per soterrar una autopista i mantenir els mateixos fluxos en aquí, però a sota, i això millora la vida dels veïns, o pots fer una altra infraestructura que canvia totalment la mobilitat. També millora la vida de les persones i, a més, genera una mobilitat més sostenible. És difícil, la decisió. Us intento donar un punt de vista extern, no us dic que s'hagi de fer això o l'altre, però us intento donar un punt de vista extern. I si la desmunten, no? I si diem, vinga, va, ni túnel ni mandangas. Traiem la... Hemos visto las fotos de Seúl, que hi havia una autopista i ara hi ha un riu, les de San Francisco, que s'evapori aquest trànsit, traiem l'autopista i vinga, i no hi ha costos, els costos són més de llocis i ja està. Pros, bueno, és molt més orgànic i econòmic, una cosa que m'hem descuidat de dir aquí. Clar, jo aquí no canvio el model de mobilitat. Els cotxes, és com jo quan tinc, jo soc molt més ordenat. I jo intento no tenir calaixos, perquè si tinc el desordre sobre la taula, almenys algun dia, una vegada a l'any, l'intento endreçar. Si jo poso un calaix, això ja queda allà petrificat i ja no ho endreço mai. I és el que passa una mica també amb el soterrament. Continuo tenint emissions a nivell global d'efecte de canvi climàtic, però també a nivell local, és a dir, les emissions, avui uns ventiladors així rodons, surten en alguns punts. Evidentment, es condensa, queden més condensades en aquest túnel, però també surten en alguns punts. Si jo faig aquesta transformació, aquí és el cas de la Meridiana, no?
Nosaltres posem altres casos a l'àrea metropolitana perquè hi ha casos molt paral·lels. És a dir, C31, Hospitalet, pum, a soterra. Vale? Està semisoterrada, està obert, està en trinxera com la Ronda de Dalt. La Meridiana, en canvi, era una autopista de 14 carrils i mica en mica, pum, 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 han anat, el que s'ha dit, domesticant aquest trànsit. I ara l'últim projecte de l'Ajuntament de Barcelona serà això. Ostres, si algú veia Meridiana als anys 60 i ara veu això, ostres, bueno, han passat 60 anys. Clar, és una transformació més orgànica i molt més econòmica. Elimina també la barrera física. I és... Això, aquesta transformació orgànica és flexible, és a dir, un dia tens un carril, un altre dia tens un altre, val? Pots anar fent tu, no? pots apretar el cinturó de mica en mica, no? Però clar, normalment és un procés també molt llarg en el temps. L'altre, el problema que té és que la barrera de trànsit, clar, nosaltres pensem, jo amb una via segregada, allò que dèiem, IMDs, això, els fluxos, els vehicles per hora, si jo tinc un carril sense semàfors, com una autopista, per allà em passen en hora punta uns 2.000 i pico vehicles. Si jo tinc semàfors, el màxim que puc passar són uns 900, 1.000, si ho tingués supersincronitzat com el carrer Aragó, vehicles. Llavors el que necessito són dos carrils. Per tant, necessito el doble de carrils. I tinc semàfors que s'emparen, els cotxes s'engeguen, i això és molt pitjor pel soroll, per les emissions, etc. Tinc menys velocitat. Que necessito més carrils. I perdo també el caràcter express de la via. Tant a nivell de vull bypassar un cotxe tota aquesta zona, o vull canalitzar el trànsit, inclús si penséssim que podria ser una ronda, com per al transport públic. Al final, si acabo passant un transport públic allà, em costarà més que tingui la prioritat. Si jo tinc una autopista i no tingués cotxes i fes passar el transport públic, que és el que us explicava el Manel Ferri, no? Posem un tren. Clar, és cert, aquell transport públic anirà molt ràpid. No tindrà les restriccions que té a la costa o no tindria el que té un tramvia o un autobús a l'anar amb una avinguda perquè tindrà semàfors. L'altra opció, integrar la infraestructura. Què vol dir integrar la infraestructura? Vol dir mantenint aquesta barrera, mantenint aquest armatoste, anem a fer-ho una mica més primer, anem a cobrir-lo, anem a tapar-lo, anem a millorar els passos aquí i allà. No sé si heu estat, per exemple, el cas més paradigmàtic ara a Barcelona és el carrer del Calaix de Sants, no? Que es cobreix, que és a partir de la plaça de Sants, per dalt, hi ha una rambla, i bueno, ara jo vivia aquí darrere i a mi personalment m'agrada molt, és a dir, la quantitat de vida i de coses que passen per aquí està molt bé. I és una obra, tot i que aquesta era cara, perquè és una integració molt potent, més econòmica que evidentment soterrar el tren, que no es podia per un tema de cost, perquè passa per sota l'AVE, la ronda del mig, és un follon d'infraestructures. L'altra opció és el que s'està plantejant ara per la B23. La B23 és aquesta autopista que ve per el Baix Llobregat i arribar a Diagonal, val? I més allà entre Cornellà i Sant Joan d'Espí i arribar a Barcelona. La B23 també és una mica com la C31, però hi passa per Esplugues, per Sant Just d'Esplè, Sant Joan d'Espí, té tres carrils i tres carrils, també molt amples, i ara s'està plantejant un projecte d'aquest tipus, és a dir, ei, i si aquesta via sense soterrar-la, mantenint la cota on està, a vegades a baix, a vegades a dalt, i li fem els carrils més estrets, mantenint el mateix nombre de carrils, i aprofitem i fem un carril bus al mig, i els laterals, en aquest cas hi ha molt espai, que són 100 metres aquí, i els laterals fem alguna cosa més maco, amb un verd, amb uns carrils bici, amb uns carrers més locals. D'alguna manera també com passa una mica també a la ronda de. Això quins avantatges té? Que és molt més possibilista, és a dir, que val menys diners. I això, en el fons, és val menys recursos i, per tant, això és un gran avantatge. A més, pot ser gradual. Tu un dia integres un pas, un lloc, després un altre dia per un altre, pots anar fent-ho.
L'altre avantatge és que manté el caràcter serrat d'aquesta via. És a dir, que jo puc tenir menys carrils, és a dir, ara tinc 3 i 3. Doncs potser en un futur jo puc pensar, ei, sí, sí, evaporem una mica el trànsit, estrenyem una mica el trànsit, fem els carrils una mica més primers, però deixem 2 i 2. I que sigui la ronda del Barcelonès Nord. Vale. Millorem les entrades i sortides en aquesta autopista, en aquesta ronda. Fiquem barreres, fiquem transport públic, però serà express. És a dir, podrà canalitzar un cert trànsit i un transport públic. I tampoc invalida transformacions futures, és a dir, tu pots fer això i potser en el futur te la pots carregar després. Sí que és una mica més de cost, però te la pots carregar. Quins són els problemes? I és el principal problema d'això. Que una integració s'ha de fer molt, molt, molt bé. És a dir, una integració d'una infraestructura, si es fa malament, no funciona. Llavors necessites una arquitectura molt potent. A vegades no es tracta d'un nivell de recursos, es tracta d'un nivell d'entendre el lloc, entendre on estan les ombres, entendre on s'ha de posar, més ample, on s'ha... És a dir, hi ha exemples en el món molt bons que dius, això és una autopista, i altres que dius, ostres, però mucho que pintes los colorines, això no tira, eh? Llavors, sí que és veritat que com que manté la barrera física, cal molta arquitectura per cobrir els desnivells, les ombres, les amplades, els passos, i venim del pitjor. És a dir, el gran problema que tenim, i per això tots demandem soterrament sí o sí, és que tenim la pitjor cultura dels passos subterranis d'Europa. És a dir, l'arquitectura que tenim dels passos subterranis és lamentable. Si viatgem per Europa, a vegades estem en una estació de tren que està per sota, o un pas i diem, això és una estació? Uau! No, hauríem de venir a fiar, no? És a dir, és que és una cosa espectacular en quant a dolent, eh? Lo nostre. Es manté sent impacte, encara, tot i la integració, clar, no és el mateix que tenir-ho soterrat, està clar. I, evidentment, també entres en un tipus de dificultats, no? El Lluís i el Judit van anar a Tòquio de vacances i deien, ostres, anàvem a un lloc i hi havia una autopista per dalt i per sota hi havia botigues, restaurants, tal, i no semblava que estaves en una botiga. O sigui, no semblava que estaves en una autopista, perdó. Però què passa? Que aquí, per llei de carreteres, no podries fer això. Llavors, bueno, aquests projectes d'integració, el posar coses a dins, costen molt. Això són casos, no? Potser no es veu gairebé... Això és a Suïssa, jo vaig viure a Suïssa, a Zúric, i això és una autopista i és una estació de tren que està ficat sota l'autopista. I aquí hi ha bars, aquí hi ha oficines, això és tot aparcaments de bici, això és a Tòquio, això és a Amsterdam, això és només per les bicis, és un pas per sota d'unes vies de tren. Això no sé ben bé on és, però és una pista de futbol a sota també d'una autopista. Hi ha molts casos d'aquest... d'aquesta manera. I aquest era el projecte que va fer l'àrea metropolitana fa uns anys, que plantejava precisament aquest imaginari, un imaginari més possibilista. Davant del bloqueig que hi havia, soterrament i tot el cost que implicava, i com les administracions, tant locals com supramunicipals, no han pogut resoldre això, l'àrea metropolitana plantejava un projecte d'aquest tipus d'integració, és a dir, i si reduïm a 2 carrils i els fem més estrets, ara són de 3,25 o de 3,5, i si els posem a 2,75, i si la velocitat en comptes d'anar a 80 km és a 50 km? Val? I jo vaig tranquil·lament, sense semàfor, però a 50 km faig molt menys soroll i emeteixo menys. Les emissions depèn, però sobretot la velocitat ara ha canviat, no? Abans sí que més velocitat tenen moltes més emissions, ara amb els cotxes més moderns alguns la mantenen molt bé, però sobretot el que fa molt les emissions és el poder mantenir una velocitat constant. I ja està, aquesta és l'última diapositiva. I llavors dèiem, ostres, i si poso barreres aquí? I si jo creu, això és molt fàcil de fer, és que no és tan complicat, i si jo tinc el busbau i faig unes parades al mig? Això hi ha molts exemples. El BRT, li diuen Bus Rapid Transit, no? El bus ràpido. On s'inventa? A Sud-amèrica. Per què? Perquè no tenien diners de fer trens. I què van dir? Si no tenim diners de fer trens, què fem? Els inventem un tren nostre que fem amb autobús. I aquí baixes, pum, i imagina't que jo tinc un pas
on no tinc els cotxes que tinc al viaducte de Sant Roc, on tinc llum, on tinc comerços, on tinc coses, canvia molt la perspectiva, no? I això es pot fer un dia, i un altre dia pot ser un altre, etc. Aquesta és la visió, una mica, que potser no és tant o blanc o negre. Per això estic insistint més en això, no per dir, heu de fer això, sinó per dir, ostres, a vegades quan les situacions estan tan bloquejades, i és, tenim aquest problema, demandem, és a dir, tenim aquest problema zero i demandem 100, i no passa, i passen els anys, les dècades, i no passa, potser s'han d'arribar a solucions una mica més graduals, més grises, no? Que potser no són el màxim, però tampoc és el que tenim ara, perquè el que tenim ara no satisfà, òbviament, no? Per tot el que hem explicat. Bé, moltes gràcies a tots. Àmplia, no? Cadascú pot tenir el seu relat en dient, ostres, m'has obert amb allò, escolta, que t'equivoques de pes, no? O sigui, l'home, bueno, cadascú té la seva opinió, no? I ara ho direm, hem de pagar les notes, aquí, o sigui, que tenim poc temps. Sí, com no, no, no. De fet, és interessant i penso que fins ara també estem creant el nostre ideari, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, hem de fer. Si nosaltres, que som la gent del transformem l'autopista, no? Vam començar sense tornar amb l'autopista i de seguida, bueno, va, transformem perquè ja siguem una mica més, perquè tinguem més cintura, per si de cas, no? Amb el que diguis, el que comentaves, no? És veritat que nosaltres tenim un eix central que és el tema de la salut. I per tant, el tema de les emissions i la qualitat de vida. I per tant, ens va la nostra salut. Està molt bé la mobilitat de tot Cristo, però ens va la nostra salut i dels nostres fills. I aleshores dic, bueno, però igual que vindre aquí a parlar amb nosaltres, però vindre aquí, que ho coneixen, em sembla, no? Sí, sí, sí. I és un dels activistes que està movent el tema perquè l'Eixample sigui un lloc habitable, no? Que és l'Eixample de Respira, i també conèixer la moguda que han fet, perquè el que juga el que ens prima és la salut. Després tens en tot això, però salut i feina, no? Per tant, ja està. A partir d'aquí, jo diria, escolta, un torn ràpid de preguntes. Jo faria que cadascú digués la seva, intentem ser sintètics, presenteu en dictal i així també hi ha una miqueta. Però compteu que a les 9 ens foten fora. I si volem escoltar, doncs... Dir-te que m'ha agradat molt la teva exposició. Gràcies. I ara, per ser ràpid i sintètic. Nosaltres tenim una autopista, que va ser la primera de tot l'Estat, i suposo que es va fer com es va saber, com es va poder, i hi ha el que hi ha. És el més desastrós que es pot veure a altres llocs. Llavors, diverses consideracions. Una, fins l'abril de l'any 95, tot el trànsit que venia del Maresme passava per la 19, que es deia abans. Quan es va obrir, no?, l'abril del 95, s'obre la Pota Nord, que en diem, no?, amb un gat es podia seguir cap aquí, cap a Badalona, o anar-te'n, no?, amb un gat cap a la Ronda de Dalt o Ronda Litoral. Molt bé. Què vull dir? Que a Badalona, tot el trànsit que abans forçosament passava per aquí, a partir de l'any 95, el que ve en cotxe pot decidir cap a on se'n va. Però Badalona ja paga un peatge per tot aquest trànsit del Maresme. Què vull dir? Que igual que abans passava tot el trànsit per aquí, tot el trànsit podria passar per dalt. És una opció, no? Una altra cosa. Aquesta autopista té una altra idiosincràsia, que és la manera que entra a Barcelona. Tu dius, la B23, a ningú se li va ocórrer fer-la entrar per la Diagonal, fins a Francesc Macià. A ningú se li va ocórrer que entrés fins a... Per aquesta banda de Barcelona, sí. Arriba fins a les Glòries. És increïble. I és una cosa que dius... Per què? Suposo que, bueno, hi ha raons bastant òbvies, no? Barcelona, tot i amb això, ja d'entrada, jo quan era petit, i jo això ho veia, ja es va
no soterrar, però estava a un nivell inferior. Jo no sé si les obres, aquests túnels de les Glòries que s'han fet ara, bueno, que un ja funciona, l'altre crec que encara no, serà l'última gran obra d'entrada a Barcelona pel cotxe. És veritat que allibera un gran espai de cotxes, no? La plaça de les Glòries serà un espai molt gran sense cotxes, però a un cost tremendo. I tot perquè el cotxe arribi a les Glòries. No? I tercera cosa, jo l'altre dia estava al passeig marítim davant de Cal Albert. Si tenim una altra Glòria ara, aquella via del tren se'n va. O sigui, jo em vaig quedar astorat d'on arriba l'aigua del mar. A davant de Cal Albert, eh? Passeu i ho mireu. Tradicionalment ja a la banda de Vilassar i això, el mar s'ha endut de tant en tant un tros de la via i s'han fet unes escollides fa molts anys. Però aquí, aquesta via està condemnada. Això se'n va. En Cullell, fa molts anys, ho recordareu, va encarregar un projecte de traslladar la via a l'interior. Tot això és molt complicat, eh? És molt complicat, molt. Però pensar una miqueta en uns anys vista, no podríem transformar elements al Maresme, eliminar carrils de cotxes, no eliminar-ho tot. Tot no ho podem eliminar. Però fer una transformació, un mix, i quan arriba a Badalona, aquest tros que ara està ocupat per l'A19, fer una avinguda amb cara i ulls, una avinguda molt verda, i on podem passar un tren elevat, com ja estava previst en el seu temps i que es va desaparèixer del mapa. Deixo estar perquè... Gràcies. Barcelona, vale? Molt d'acord en que la ciutat compacta i la mixtura d'usos doncs, és millor, és més sostenible i aporta més qualitat de vida a les persones. Però la densitat ha de tenir un límit. I la Barcelona supera tots els límits. Per tant, ha d'haver un punt d'inflexió a la corba, la relació entre densitat i qualitat de vida, a partir de determinada densitat, la qualitat de vida ja no augmenta, sinó que disminueix. Vale? I després, si esteu amb el PDU metropolità, està molt bé la mobilitat horitzontal, el Maresme, Barcelona, etc., però és la que s'ha potenciat tota la vida. Tingueu en compte que anar de Sant Adrià a Santa Coloma en transport públic costa més que anar des del centre de Badalona a plaça Catalunya. Vale? Per tant, alerta amb la mobilitat vertical. I després el que deia el company, no sé, des del meu punt de vista, la discussió sobre què fer amb la C31 hauria d'anar lligat amb la R1, que és el que deia el company. Vull dir, és que és el mateix. Vull dir, és la comunicació del Maresme amb Barcelona i que nosaltres estem pel mig i que... I aleshores el tema de la via del tren, a part de que té els dies, bueno, els anys comptats, perquè l'emergència climàtica ja ens encarregarà de fer-nos aterrar i llavors haurem d'invertir molts més diners, haurem d'invertir, les conseqüències seran pitjors. Escolta, treballem-ho conjuntament, mirem de no donar una solució només a una cosa i oblidar-nos de l'altra. Gràcies. Bé, jo diria que hem de pensar en la C31 no com un problema, sinó com una oportunitat. I ara, com molt bé es diu, que tota la qüestió de les rodalies... Tenim un munt de barreres a Badalona que es podrien substituir totes. Pensant que si la C31 la posem a nivell zero, és a dir, a nivell de terra, i per sota ficar tots els serveis que necessitem. Podem passar per aquí no 4 o 6 carrils de cotxes, perquè a la llarga se suposa que el cotxe privat es reduirà. Bueno, doncs fiquem un carril, però fiquem la Renfe, fiquem el tram, si cal, però fiquem els serveis a baix. I a dalt en podem tenir una avinguda espectacular, que dona qualitat de vida, que és el que no tenim ara. A mi això de transformar, que es diu, posem 4, no,
Vull dir, és que les escoles que estan a tocar, les cases que estan a tocar, que, bueno, jo no voldria tenir una casa i que pugui tocar la paret de l'autopista, pràcticament. Vull dir, és que aquesta barrera de... No, jo és que no m'ho plantejaria com una transformació. La transformació és eliminar la barrera i aprofitar i fer una oportunitat per fer el que cal fer i dignificar Badalona, que ja l'han podrit tothom. Vull dir que som el cul del món. Doncs alguna vegada hem de ser el cap. Llavors que sigui... I a mi això que deies tu, dels diners, a mi no em fa por els diners. I ho dic sincerament, perquè si hi ha diners per ampliar l'aeroport i fer allà una sèrie de coses, i no hi ha diners per una ciutat que sempre ha estat deixada de la mà de Déu, no són diners, és voluntat política. Gràcies. Una paraula més? Una petita observació a partir de l'última diapositiva que n'hi havia, que sembla que té més o menys el vistiplau o és la que més li agrada a la gent que està fent el PDU, segons he entès, no? L'última diapositiva, que dèiem de pacificar el que és la C31 al pas per Badalona. Però, claro, plantegeu de posar moltes passes enmig perquè sigui més atractiu, perquè sigui més verd, com bé has dit, disfressar una mica el tema, no? Però realment jo crec que això no resol la falta de la gran comunicació que n'hi ha entre els dos barris, entre les dues parts d'aquesta barrera. Com bé posaves, o posàveu, continua existint d'aquesta barrera. És més amable, si tu vols, a la vista, però l'impediment de l'evolució dels dos barris, posàveu també molt bé el tema del preu del cost del sòl, en funció si estàveu per davant de... per sota de dalt de l'autopista o per baix, per muntanya, la part mar. A veure, abans tu parlaves, n'hi ha maneres de construir perquè la gent, aquelles gràfiques que posàveu, que m'ha agradat molt, la comunicació, la integració de la gent en funció de com feu aquest pas, aquesta via, no? Jo sé i tinc entès de que a vegades aquesta separació se fa intencionadament. A veure, el sistema, jo què sé, quan fas una gran via, fas una rambla al mig, tipus diagonal, ¿vale? O les transformacions que n'hi ha hagut ara en Meridiana, ¿vale? O el que es vol fer a Via Laietana, però també pots fer tot el contrari. O sigui, a vegades, per desgràcia, n'hi ha un interès social o polític. Sí, amb fer divisió. Llavors l'únic que has de fer és conservar una via d'aquestes perquè no n'hi ha aquesta comunicació. N'hi ha una dicotomia entre l'exposició de la integració entre les persones en funció del tipus de carrer, tipus Guipúzcoa, on eix molt dos barris. La via de Guipúzcoa és perfecta, aquesta rambla uneix a la gent. Sant Ramon de Pellafort, la remodelació que es va fer, jo em vaig quedar molt disgustat perquè vam posar una mediana enmig. O sigui, tenim la mina guapa i tenim la mina que val n'hi ha que retirar. El millor és fer les dues vies segregades amb pocs passos. Aquest últim dibuix, i acabo, aquest últim dibuix es veu que no n'hi ha aquest traspàs de la circulació i de persones, no facilita la connexió dels carrers que ara estan desconnectats. Perdó. Gràcies. Jordi? És que no has parlat, eh? No, no. No, no hi has parlat tu? Bueno, sí, però ja coincidia bastant una mica amb la... A part de donar-vos les gràcies, no? Jo soc en Jordi, soc la xarxa de veïns d'aquí de Sant Antoni i la veritat que ens heu obert una mica el prisma, no? Que ens posa sempre de soterrament, no? I i després m'ha agradat una mica l'abordatge que es proposa del sentit de l'urbanisme una mica del sentit comú, o d'abordar això des del punt de vista del sentit comú, perquè nosaltres hem tingut una experiència, quan parlàveu del recuperar, no?, aquest estudi dels passos o d'aquesta gran via, nosaltres hem tingut una experiència molt una anècdota, que és precisament allò que veieu aquí davant, que era una passera. Allò és el camí, això estava tot barrat, aquesta plaça d'aquí,
estem lluitant perquè es modifica aquella part d'allà també, tancava tot això. I resulta que aquella passera és el pas natural a Santa Coloma de Gramenet. O sigui, tirat cap enrere, creuava tot això. I ningú feia cas d'aquest pas natural que existia, que ha arribat el moment d'allò, es va tancar, i de cop i volta la gent naturalment l'ha fet seu, però d'una manera sense publicitat, sense res, o sigui, un tema totalment natural, no? I això és un exemple, no? I quan ho comentàveu, aquesta investigació, això que esteu fent, que a nosaltres, que és molt petit escala, té una relació directa, però que a mi personalment m'ha agradat perquè hi ha una experiència molt tangible, que és si aquesta via, aquesta oportunitat que comentava el company, tenim aquesta oportunitat de recuperar aquells elements, jo crec que els passos o la manera d'apropiar-nos serà molt més imaginativa, molt més natural i molt més permeable cap als diferents barris. I totalment d'acord amb el tema de la segregació socioeconòmica, que no n'hem parlat aquí, i de salut, però que... Tenim altres xerrades. Són i 55. Si us respondre, 4 minuts. Vale. Perquè hem de marxar els nous. A veure, primer, no he parlat del tren, perquè ja va venir el Manuel Ferri, que és de la PTP, i us va parlar del tren. Si ja m'he enrotllat una hora i mitja, imagineu si arribo a parlar del tren. Però està clar que el que comenteu, la solució, és a dir, nosaltres tenim aquests fluxos de vehicles, 100.000 passats per la B20, 70.000 per aquí, i d'alguna manera el que volem és que eliminar, o sigui, baixar aquests fluxos de vehicles. Aquests fluxos de vehicles, si els volem baixar, han de tenir altre tipus de mobilitat, i evidentment el tren. I el tren no només pel tema del canvi climàtic al costat de la costa, és el tren més lent del sistema de rodalies, 39 km per hora. Amb la qual cosa, si tu poguessis anar a 80 km per hora, per exemple, podries posar amb els mateixos trens el doble de serveis. Dic simplement perquè evidentment hi ha un coll d'ampolla a Barcelona, però això és una altra llista. Llavors, evidentment, jo crec que la solució infraestructural, jo aquí el que us poso, jo no vinc aquí com a MB avui, jo us poso una mica les pistes i les coses que crec que hi ha i les possibilitats. Evidentment, jo crec que en el llarg plaç cal un projecte infraestructural potent i que combini tren i combini via de distribució de trànsit, d'un cert trànsit, de menys trànsit, però d'un cert trànsit, perquè no hi ha altres d'aquí fins a la B20, i que aquesta distribució ha de ser no només per Maresme a Barcelona, sinó que també per distribuir els fluxos al voltant. I aquesta infraestructura, segregada, o sigui, soterrada, integrada, per dalt, per baix, tal, no sé què, haurà de ser un projecte constructiu que haurà de fer la Generalitat de Catalunya, haurà de fer el Ministeri de Foment, i aquí nosaltres, des del Pla Director d'Urbanisme Metropolità, el que dèiem és, no venim una opció o una altra, allà parlant com a MB, el que diem és les organitzacions competents en això, perquè a vegades sembla com l'administració, com si fos una sola persona i tingués una sola caixa de diners. No és això, és molt diferent la realitat. L'ampliació de l'aeroport ve d'AENA amb unes tasses aeroportuàries i amb uns interessos que se'ns escapen aquí, el de trens i el de carreteres. Està tot molt més segregat del que ens pensem. Llavors, el que hem d'intentar és poder agafar el màxim d'arguments perquè diferents administracions, la de carreteres, la de trens, la local, la metropolitana, la de país, es posin d'acord. I per això és oferir punts que els pugui interessar, que puguin ser d'aquest interès. Per tant, jo crec que la solució passa segur per la via combinada amb el tren i el segregat. I finalment, el que deies del... És que és aquesta la gràfica. L'any 1995 entra a servei la B20. Què passa? Any 1998. La població del Maresme incrementa. Si en aquell moment haguéssim dit tanquem la C31, només hi hagués hagut una via de comunicació, la B20, i les relacions laborals l'hagués regulat aquella via. Com que no la van tancar, el que va passar? Que molta gent deia, ostres, si tinc dues autopistes per anar al Maresme, doncs me'n vaig a veure a Premià, que es veu de collons, al costat de la platja. I què passa? Que la població del Maresme augmenta en 150.000 habitants i ara jo tinc aquest fluxe.
Però clar, jo ara com a urbanista des de l'àrea metropolitana o algú des de la Generalitat de Badalona o qui sigui dir, senyors, Generalitat, que és vostra aquesta via, la vull tancar. I em diran, no, vostè no pot, la llei de carreteres va per sobre de tot l'altre. Amb la qual cosa, jo aquesta via m'estan passant 70.000 persones. Jo no puc, puc tallar el subministrament elèctric de... No, no puc. I no hi ha possibilitats? Bueno, buscarem alguna. Sí, llavors, i ja per acabar, no és incompatible una cosa amb el que deia ell. És a dir, és molt important que mentre discutim i algú es posa d'acord en què s'ha de fer un projecte amb el tren, amb la carretera, en desmuntar, en soterrar, en elevar, en el que sigui, recupereu aquest pas. I aquest pas és possibilista, és parlar amb l'Ajuntament, és fer accions de veïns, és treure un dia aquests cotxes i ficar pintura. Aquestes accions, aquest, no, la pel·lícula aquesta de futbol americà que deia, aquest pulgada a pulgada, és el que crea un imaginari diferent i crea altre tipus de projectes. I no és incompatible una cosa amb l'altra. Vale? Jo els diria, té raó, van obrir la bebé i la dona va callar. Clar, mira, aquí estem. I ara ja n'hi ha prou. Jo penso que ja hem dit prou, ja hem dit prou i començarem a aixecar la nostra veu. Perquè jo penso que les mobilitats són importants, el país, la salut, la salut, anar parlant d'això. I aleshores ja hem dit prou. La gent ja hem dit prou i estem generant complicitats, I el que demanem és valentia a les nostres administracions, com per exemple s'està fent la 3245 finançant, l'ANB finança perquè pugui fer la punta, ja pagaran, no? Sí. Per tant, ens demana són valentia. Aprofiteu el Guille López. El Guille López és molt bo, és el de l'Eixample Respira. Els tios, amb quatre coses, han creat... Amb idees, no? Des de les manifestacions, de les escoles, dels divendres, de les manifestacions, de les escoles. És brutal, o sigui, hi ha moltes escoles adherides d'Espanya. Perquè jo vaig anar a l'escola al costat de casa meva, i el fort de tot això és que tu tens els nens petits queixant-se. I veiem que potser demà no es canvia, però aquests nanos que creixen amb això ja tenen la llavor plantada. Feu-li cas, perquè realment han trobat moltes maneres de fer protestes molt originals i que funcionen. Estan tots els mitjans, realment han creat un moviment molt potent. Sí, sí, anem a tant. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, gràcies. On va això?